quieta meva, escrivint un tresor. Escrivint un tesor dels pobles que té Alacant. Escrivint un tesor de bellesa sin igual. Si muntes per la salut, baixant per el barranquet, sempre sentiràs cantar que bonico escrivint. Joder, cantar. Nosaltres no som cantadors. Cantar. Pues yo recuerdo que mi abuela me cantaba la canción de Mon pare no tenàs, ma mare és xata, i un germane que tinc, el nas li falta. L'aleta polleta. I quines més? L'aleta polleta. Alça l'aleta polleta, alça l'aleta polleta. No pises les pollastres, que ma mare vol que case en un home molt baixet, en un home molt baixet. Ara n'hi ha un altre que diu, tot el dia t'hi fem pleitar, tot el dia t'hi fem pleitar, si se menja de calent, maldita siga la pleita, i l'espart de Crevillent, i l'espart de Crevillent. Pues ara en estos moments no, però sí que... També posat a cantar. Això era posat, igualment fa per dir 60 o 70 anys. Pues ara no me ve al cap, però segur que després me vindrà alguna cançó més. Si el sol os molesta mucho con su resplandor, cómprate un abanico y un quitasol, un abanico sirve, ¿sabéis para qué? Para ocultar el rostro de una mujer, pero con disimulo debéis mirar por entre las varillas del abanico. Veréis la mar. Aguanta, que me n'he recordat una altra. Quina? Vaig d'un havia llagostí, vaig anar a pillar-lo I era mon cosí. Hasta aquí hem llegat.